Hola de nou a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport, la seva casa d'informació esportiva així sí, en la comarca de la Safor. Avui anem a parlar, com cada dimarts, de bàsquet i anem a fer-ho, evidentment, amb les grandíssimes notícies que ens ha donat este cap de setmana, sobretot en Lliga Eva, on l'Àngels Vision, units pel bàsquet Gandia, ha demostrat que este any sí, que este any sí podem somiar i ja és oficial que l'Units pel bàsquet, en el, amb el seu primer equip, està ja de forma oficial en eixa segona fase gràcies a la gran victòria d'este cap de setmana front al Servigrup Benidorm. També parlarem dels partits de la resta d'equips de la nostra comarca com són el tavernes, l'Oliva o el Xeraco. Amb tot això, comencem Fem Esport! I comencem amb el que va ocórrer al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, on, com veuen a les seues pantalles, el cap de setmana estava marcat també per eixa campanya de la joguina organitzat per l'Units pel Bàsquet Gandia amb col·laboració de Creu Roja Gandia. Una campanya que estava organitzada pel club per a que tots els que portaren una joguina que fora no bèlica, no sexista i que estiguera en bon estat, tenien una entrada gratuïta. I la veritat és que va ser un autèntic èxit esta campanya com veuen a les seues pantalles, on estan allí el que era fins ara president de Creu Roja Gandia i el que serà el nou president, com és Juan Carlos Moragues, que bueno, és conegut també per estar relacionat amb el món de la política de la nostra ciutat i a nivell autonòmic, i el tenen en la seva pantalla. Doncs bé, un cap de setmana, per una banda, marcat per la solidaritat, ahir està Juan Carlos Moragues, nou president de Creu Roja Gandia, marcat, com deia, per la solidaritat, per esta campanya organitzada per l'Units pel Bàsquet Gandia, com dèiem, en un grandíssim èxit. Molta gent va arribar al pavelló municipal amb el seu joguet, amb la seva joguina, i va entrar de forma gratuïta al pavelló per viure un partit que ja els dic que va ser espectacular. Els marcadors no van ser molt, molt abundants, però sí va haver un gran èxit de joc, sobretot defensiu, per l'Units pel Bàsquet que en dia, que aconseguia una victòria importantíssima front al servigroup Benidorm. 63-55 guanyava el conjunt dirigit per Alejandro Mesa per aconseguir un doble objectiu. I jo crec que els dos són molt importants. Per una banda, i el principal, Conseguirixe passe directe i oficial a la segona fase. Amb aquesta victòria per 63-55, l'Unics Pel Bàsquet Gandia ja està de forma oficial en la segona fase on es lluitarà per clavar-se entre els tres equips que jugaran la fase d'ascens allà per el mes de maig. Ara queden per davant dos jornades de la primera fase i a partir del 23 de, febrer, de gener començarà la segona. El primer objectiu aconseguit, que és estar en eixa segona fase, i el segon objectiu també, i és llevar-se de damunt en la segona fase a un dels a un dels rivals més complicats i a una de les canxes més dures, com és la de Benidorm. Amb la derrota del Benidorm en el pabelló municipal de Gandia queda de forma matemàtica també eliminat el conjunt Benidormenc i per tant és un rival menys de molta dificultat en la segona fase i és la fase definitiva de l'Units pel Bàsquet Gandia. Si el sembla, sentim a Alejandro Mesa fer aquesta valoració del partit i lo content que estava el tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia després de l'encontre entre l'Units pel Bàsquet i el Servigrup Benidorm. Contento hoy por la clasificación matemática para la segunda fase y, sobre todo, especialmente con el trabajo de, de los chicos de la plantilla que han hecho un partido muy serio, han estado muy concentrados. El trabajo que llevamos durante la semana, yo creo que ha salido casi a la perfección, y eso es lo que nos ha hecho eh, tener más opciones. Bueno, poder conseguir la, la victoria hoy. No estábamos muy acertados en ataque, eh, no busca no encontrábamos situaciones muy claras, pero eh, la seriedad del trabajo defensivo de hoy. Eh, se ha notado el punto físico que hemos puesto nos hemos puesto cómodos y nos llevamos una victoria muy importante para disfrutar ya en, en Navidad. Mensaje a la afición, pasado pues unas fiestas y nos vemos después de Reyes para seguir dando detalles. Ahí tenía al técnico del Unicel Basket, Alejandro Mesa, que destacaba entre otras cosas también el gran conjunt, el gran job de equipo, on certes que va a haber dos, tres jugadores que van a destacar en este encuentro, en esta victoria frente al Servigroup Benidorm. Un days. com sempre, va ser Alejandro Vera, el pivot de l'Units pel bàsquet Gandia, que setmana rere setmana se continua demostrant que, sens dubte, és el millor pivot de almenys eh, esta competició, este grup E de la Lliga EVA. Alejandro Vera, que aconseguia 15 punts en esta jornada i també tenia 9 rebots i per tant era el jugador més destacat en quant almenys a anotació però el que més valoració va tindre en l'encontre va ser Alejandro Terrades amb eh, uns números eh, de dobles dígits tant en anotació com en rebots 14 punts i 10 rebots li donaven per atindre un 18 de valoració i ser el jugador més valorat del conjunt amb este doble doble d'Alejandro Terrades que continua a poc a poc eh, millorant en la seva estadística. També Javier Soler era un dels altres, ahir tenen amb el número 23, era un dels altres destacats de l'encontre amb 12 punts, 5 rebots i 2 eh, dos assistències per a tindre un 12 de valoració i també portar a l'Units pel Bàsquet Gandia aquesta importantíssima victòria. En conjunt, gran partit a nivell defensiu, sobretot de l'Unís pel bàsquet Gandia, que veia com els quarts anàvem amb poca diferència de punts i tenien que donar el seu do de pit, sobretot en l'últim quart. 16-15, el primer quart, 19-18 en el segon per a empatar el tercer a 10 punts i, com dèiem, en este últim quart, en l'últim període, un 18-12 donava la victòria definitiva. Sentim el màxim valorat en el partit, Alejandro Terrades, bueno, celebrar tant El partido como el pase a la segunda fase. historia victoria que significaba mucho para nosotros porque nos clasificábamos y ellos también tenían un partido bastante duro porque se la jugaban también y al final hemos conseguido sacarlos, esta victoria consecutiva y a seguir. Gracias a esta grandísima victoria, el ángel Visión, un itch pel básquet, Gandía con ya es de forma oficial equipo de la segunda fase porque queda seguro, mínimo entre los dos primeros clasificados. d'esta tabla classificatòria del grup E-B de la Lliga Eva. Com veuran ara en les seues pantalles, en la tabla classificatòria, l'Units pel bàsquet porta 10 victòries i 2 derrotes. Està eh, a 2 victòries del tercer classificat, a més del bàsquet average. I sols queden 2 partits. Per tant, ja és de forma matemàtica i oficial, segon classificat d'este grup E-B de la Lliga Eva. I encara, a més, té opcions de poder quedar primer, perquè la setmana la, la següent jornada, la primera la primera setmana del mes de gener. El Unís pel bàsquet s'enfrontarà al líder que porta tan sols una derrota al líder d'aquest grup E de la Lliga EVA, com és el nou bàsquet paterna. I tancarà la competició en l'última jornada front al Calp per a tancar esta primera fase i passar, com dèiem, a partir del 23 de gener a la segona fase on s'enfrontarà a grans equips com els dos murcians, Ucam Murcia i Ero Jairis, este últim, per cert, encara no sap el que és, el, el que és perdre un partit, i també els dos equips del grup A, com són Giria i Nou Bàsquet Torrent. Encara està per decidir quins seran els dos millors tercers classificats, per a saber els que estaran junt eh, els que acabem de mencionar en aquesta segona fase. El que sabem és que Alejandro Mesa no vol que se'n vagin directament de vacances i vol donar a l'Units pel bàsquet encara un parell de dies més d'entrenament. Ahí tenen eh, la programació d'esta setmana, van entrenar ahir, entrenen avui i també entrenaran demà per a despedir l'any en este 2021 i ja agafaran les vacances de Nadal i fins a la setmana que ve no tornaran els entrenaments els jugadors de l'Units pel bàsquet Gandia. Aquesta vegada sí, se'n van amb els deures fets a les vacances de Nadal i tornaran segur amb eixa classificació oficial de la segona fase de la Lliga EBA i per lluitar per l'ascens en la part final de la temporada. Cambian al el papel que han jugado este cap de semana la resta de equipos en la comarca de la Safor en el Mon del Básquet. Tienen a sus pantallas el Sierraco Basket Club de primera zonal que está... contínuament i xinsen perquè encara no sap el que és perdre un partit. La campanya passada, la temporada passada, va ascendre amb un ple de victòries i este any està amb el mateix canvi, amb el mateix objectiu. Jornada número 10 per a donar-li 10 victòries al Xeraco Bàsquet Club. Esta, som, esta setmana guanyava, i a més, amb moltíssima diferència, al Papa Sargente d'Alberic per 3487 per a confirmar-se com al gran candidat de l'ascens a esta pre Preferent, a aquesta Lliga Preferent del Bàsquet Autonòmic. Recordem que la la competició valenciana del bàsquet està composada per dues competicions sonals. la segona zonal, que és la categoria més baixa, la primera zonal, que és on està liderant ara mateix el Xeraco Bàsquet Club. Després passen a la Lliga Preferent, posteriorment pujarien en Autonòmica, que són tenim dos representants més de la nostra comarca dels que ara parlarem i finalment juguen en primera divisió nacional per a passar a la Lliga EVA, on està el l'Units pel Bàsquet Gandia. Per tant, victòria importantíssima del Xeraco Bàsquet Club, 34-87, per a continuar confirmant-se com el gran candidat d'esta primera zonal de pujar a l'ascens. Si el sembla, sentim a un dels jugadors de Xeraco analitzar esta victòria front a l'Alberic, sentim a Pau Palacios. Bueno, 10 de 10, eh, en queda 34-87 a Sinalberic, Eh, buena sensación antes de, de nadals y Reza seguir sumando, Vamos a muy será També ha hagut més partits este cap de setmana entre els equips de la nostra comarca en bàsquet. En la Lliga Autonòmica, el Tavernes sumava una setmana més, una nova derrota, esta vegada en casa del Moixent, front al Sant Pedro Moixent, per 92-85. Un partit en el que a priori els balleros ho tenien pràcticament fet i on arribaven a l'últim quart 12 punts amunt. Però un gran partit, un gran últim quart del Moixent, però eh, forçava fins a dos pròrrogues per a posar finalment' este resultat de 92-85. El Tavernes, que amb esta derrota suma dos victòries i sis derrotes i va en, el, en la posició número 12 de la competició autonòmica. Ara, en este paró de Nadal, tindran que reformular la, el joc de l'equip Bayer per aconseguir estar en millors posicions a partir de la pròxima temporada. El Carnes Oliva, el club bàsquet Carnes Oliva, este cap de setmana aplaçava el seu encontre per al proper 29 de gener, un partit que deuria haver-se jugat front al Casino Campello en Oliva, però que finalment s'aplaçava per motius externs a l'Oliva per al proper 29 de gener. Estos són els partits que s'han disputat en competició autonòmica, tant el del Tavernes amb esta derrota com el la plaçat de l'Oliva, que per cert, no ho hem mencionat, va en la posició número 11 de la taula classificatòria amb 3 victòries i 5 derrotes. despedida de l'any balocentístic així a FEM Esport perquè ja saben que este cap de setmana era l'última jornada del 2021 com a jornada de, de bàsquet a la nostra comarca i també en competició nacional com és la Lliga Eva. Per tant, una part amb objectius aconseguits, com són els de l'Units pel bàsquet gandia, que se'n van a les vacances de Nadal, amb l'objectiu d'estar en la segona fase ja aconseguit, se'n van amb vesta, tranquil·litat, i coses a millorar per, per part de tavernes i d'oliva. El Xeraco consigo, con, continua bueno, completament encarat a l'ascens amb eixe ple de victòries. Nosaltres ens despedim avui així a Fem Esport i els emplacem amb més informació en propers programes. Una forta abraçada i fins demà.